En aquesta exposició trobem material de difusió que generen els agents que es dediquen a la promoció de la novel·la negra. Editors, associacions, festivals, biblioteques, llibreries... Una mica això, material de difusió, merchandising, petites publicacions, tot tipus de coses que fan que després els lectors ens vinguin ganes de llegir novel·la negra. Veure que primer que es produeix molt material de difusió al voltant del gènere negre, sobretot de la novel·la negra, bàsicament a partir dels llibres, això. Les editorials poden fer des de dossiers de premsa amb CD, poden fer material com molt divers, molt divertit, punts de llibres, gorres, bosses de difusió, i els festivals, samarretes, hi ha molt material al voltant d'això. La idea era ensenyar una mica a partir del que teníem. Per tant, hi ha cosa molt recent, hi ha cosa molt antiga, hi ha cosa feta aquí a Espanya, hi ha cosa de l'estranger. Doncs la cultura ens ha portat al final de l'Hospitalet al dia.